que algunos de vosotros ya habéis escrito el nombre de un pueblo y vais a... Pues de tus abuelos. De Marbella. Todo venimos. Dale a la... ¿Vale? Y veréis que pone añadir capas. Pues si le dais al añadir capas, veréis un montón de información que podemos ir colgando. Ahora necesito que miréis a la pantalla. Vale, pues. Anda, fíjate. Si se ve todo. Montañas. Ya hemos visto la Albufera, que es el parque natural que tenemos en Valencia. Y ahora... Fíjate. ¿Cómo se va construyendo la montaña? Se ven las montañas, se ven los ríos, se ven los pueblos, se ha dejado en Reyes. A que se parece un poco. La tecnología que hemos usado es la misma que usan los diseñadores y los informáticos para que veáis las puestas que vais a tener que... Para que ellos lo vean. Fíjate, lo que vamos haciendo es que hacéis el perfil por donde vais a hacer la excursión, lo lleváis en un papel y le vais a... Muy bien, un aplauso al profesor. Per a veure la nostra comunitat, jo creguem que és conèixer-la. I conèixer-la és molt bo, conèixer-la pas a pas. Però avui crec que els recursos que ens donen este programa Terracit que ha fet la Generalitat a disposició de tots els col·legis que, per lo que me diu el conseller, estaran l'any que ve, suposa que qualsevol alumne, qualsevol pare, qualsevol professor pot conèixer, pot explicar o pot viatjar a través del seu ordenador per a veure un puesto que a lo millor té pensat anar el fin de setmana o era el puesto de sa abuela o era qualsevol referència que en la vida a tots ens agrada saber. Ara mateix ja està a disposició de tots els centres educatius esta versió, per tant ja se pot accedir i en aquest moment tots els centres de la Comunitat Valenciana poden accedir a aquesta ferramenta bàsica per a poder comprendre, com ha dit el vicepresident Cotino, l'estructura del nostre territori, la morfologia del nostre territori. Per tant, és un instrument molt important, molt potent, i el que tinc que dir és que l'any que ve n'hi haurà una versió en 3 dimensions que estem desenvolupant en lliurex ara en aquest moment i que posarem a disposició el curs que ve. Però ara ja està això que han vist vostès a disposició de tot el professorat. Per tant, entenem que és un pas endavant en un tema tan important com és el coneixement del medi, que és la base per a conèixer el nostre territori i, com molt bé ha assenyalat el vicepresident, per a estimar-lo.